el món de la novel·la negra, del cinema negre, jo crec que té algo que sí que sempre he buscat en la meva obra, que és tot el que no es diu i se sobreentén. Jo crec que l'escultura té aquesta capacitat enorme de treballar en el silenci. És com els escriptors que controlen bé els buits entre paraules o els buits entre línies. El malentès, no? Quan llegeixes un text i el malentens. Jo crec que el cinema negre està tot basat en el malentès. I jo crec que això és extraordinari. Jo totes les pel·lícules que t'he recomanat en la llista són pel·lícules que quan les vaig descobrir immediatament me les vaig comprar. Necessitava necessàriament tindre-les físicament, posseir-les, no? com et compres un llibre, perquè les he vist moltes vegades. De tant en tant l'has de tornar a veure, l'has de tornar a veure. Jo crec que, i a cada vegada que la veus, descobreixes alguna cosa. I no perquè la pel·lícula canvi, sinó perquè tu vas canviant amb els anys. I vas descobrint trossets, coses, detalls, que potser en el teu moment d'edat o d'actitud o d'estat d'ànim no havies descobert. Vaig arribar a aquesta pel·lícula sense haver llegit el llibre. I em va encantar pels seus silencis. Una pel·lícula que parla més el silenci que les veus. I després jo crec que també la música de l'Iglésies és fantàstica. Alberto Iglésies va fer una música molt adequada. Després tens el Hart, actors que sempre m'han apassionat. I en aquest cas... I després, tornem-hi, aquesta búsqueda permanent com entremig de diversos personatges, que no acabes de saber mai qui és el correcte, qui és no... No sé, és una pel·lícula que em va enganxar de la primera vegada, inclús me la vaig comprar immediatament. M'he estimat més no llegir-la. He llegit altres llibres de Le Carré, però a vegades quan una pel·lícula m'agrada molt i no he llegit el llibre, m'estimo més no barrejar-me. Havia llegit el llibre del Raymond Chandler i la pel·lícula, i crec que les dues són brillants. Jo crec que aquest nivell de qualitat entre llibre i pel·lícula jo l'havia retrobat amb El nombre de la rosa, també, em sembla, de l'Umberto Eco. Estava molt bé, però en aquest cas és extraordinari. Me'n recordo que la pel·lícula em va fascinar tant que també la vaig comprar i la vaig mirar. I és clar, un dels guionistes era William Faulkner, que dius, ja, que és que era un nivellàs extraordinari. I després els diàlegs, que són apassionants. Jo crec que és de les pel·lícules que més m'agraden, aquestes. L'actor que fa de vell, de pare, una mica l'esperit de la pel·lícula, Modestal, jo l'adoro, jo crec que és un actoràs extraordinari, que al final de la seva carrera està fent pel·lícules meravelloses, amb una força única. El Viggo Mortensen jo crec que també fa un paperàs, la Naomi Watts, el Castle també fa... No sé, jo crec que el càsting d'aquesta pel·lícula és boníssim, però sobretot aquesta espècie de món de Londres desconegut una mica, aquest món de l'exilat, és igual si és rus o no en aquest cas, però aquest món de la persona que ve d'un altre lloc i intenta mantindre com un, diguéssim, el seu esperit, tradició, costums, actituds, manera de ser. És una pel·lícula que a mi em va impressionar molt, la veritat. Hi ha una escena que potser la gent la pot trobar molt violenta, però que jo la trobo estèticament meravellosa, que és una lluita a ganivet que hi ha en una sauna, amb el cos nu, com lluita. Jo crec que és estèticament de les coses més ben fetes que he vist en cine. Quan comença la pel·lícula, que sembla que no s'acabarà mai aquella seqüència, que jo crec que ha inspirat a molts altres, aquesta 1917 que té aquesta voluntat de seqüència permanent, jo crec que sense aquesta pel·lícula seria inimaginable. Charlton Heston, que fa un paper com en contraposat amb Orson Welles o Marlene Dietrich, extraordinària. A mi em va fascinar aquella foscor permanent, sembla que sempre visquin de nit,
en un lloc humit i oliós. Crec que seria com quasi una pel·lícula gòtica en la frontera entre Estats Units i Mèxic. És una pel·lícula que sembla que no pertany a cap lloc, seria com el dijous a la setmana, no? Està al mig de tot. Però inclús no només geogràficament, sinó moralment, èticament, no saps mai on comença i acaba. Jo crec que d'Orson Welles és la pel·lícula que més em fascina. És una pel·lícula que no s'ha valorat com caldria, jo crec que és extraordinària. Primera, perquè tocava un tema en aquell moment, bueno, que crec que és etern, que és la intervenció del diner, de l'economia, en el món polític i en el món real. Però després, jo crec que el director, que és un alemany, que també composa, és músic, és un home molt, molt versàtil, molt divers, molt interessant, va triar també un càsting meravellós. Tornem amb el meu amic alemany, l'Armin Müller-Stahl, el Clive Owen, que fa un paperàs extraordinari, Naomi Watts, etc. I sobretot aquesta deslocalització dels llocs, la pel·lícula que es va bellugant per diferents llocs del món. Jo crec que l'escena en el Guggenheim de Nova York, bueno, és extraordinària. Quantes vegades he pensat destruir una exposició i un museu com ells el destrueixen. És quasi un somni destruir tot allò d'aquella manera. Jo que he exposat a pràcticament totes aquestes ciutats, era com si fes un recorregut personal. Berlín, vaig viure a Berlín, a l'estació de trens, quan comença allà, que, bueno, allò és inolvidable. No sé, em va atrapar immediatament. Obre la porta, no a una pel·lícula, a totes les pel·lícules que s'han pogut fer després sobre la conquesta dels espanyols a Amèrica. Jo crec que és un pel·liculón. Jo no sé, no m'ho hagués imaginat mai del director, que és un actor que honestament mai m'ha interessat especialment, però xapó amb aquesta pel·lícula com a director. Després aquest món de que parlen un idioma que no entens, que has d'imaginar més de lo que... Perquè sí, hi ha els subtítols, tot el que tu vulguis, però jo crec que és un món físic que feia molt temps que jo no veia en cine. Són gent que van pràcticament nusos a la selva. Hi ha una relació del ser humà amb la natura fortíssima. Tot és veritat, no hi ha suposicions. Quan estan fent ofrenes als déus, estan de veritat matant gent i traient el cor. No és un joc, i els hi tallen el cap i el tiren. No hi ha espiritualitat ni misticisme, és tot veritat. I em va impactar molt per la seva cruesa de color, el verd de la selva, el color dels cossos, la manera en què es decoren, el part d'aquella dona dintre de l'aigua, que és un homenatge a la natura, absolutament, perquè som aigua, i és com si el nen tornés a l'aigua. No sé, és una pel·lícula que t'haig de dir que el Mel Gibson el respecto molt després d'aquesta pel·lícula. Els ocells sempre m'han atret molt, perquè jo ho he utilitzat a vegades en les explicacions que faig de la meva obra, en el simbolisme, antigament, es definia l'home, el ser humà, el ser humà amb l'imatge de l'ocell, perquè deien que el ser humà neix a la Terra amb la capacitat de volar, volar amb els seus somnis, volar amb les seves idees, com un ocell que neix a la Terra però pot volar. I aquesta dualitat a mi sempre m'havia fascinat. Clar, quan tu em dius la pel·lícula de Hitchcock és com tot el contrari, seria com aquesta imatge del ser humà completament transformada en un ser diabòlic, en una cosa que et va atrapant, atrapant, atrapant. Jo crec que no és una pel·lícula que parli d'ocells, sinó que parla d'idees que ens van ofuscant a la vida fins que es tornen insufribles i destrueixen tot el que coneixem i estimem o creiem que volem fer.
Jo crec que és una pel·lícula que parla molt del ser humà en el sentit de que anem construint imatges, idees, conceptes, cultura, tradicions, que acaben sent com aquest ocell que a poc, un, dos, tres, va omplint els fils elèctrics que rodegen les nostres cases fins que destrueix tot. Jo crec que a mi és de les pel·lícules que més m'agrada. Sé que potser no és de les més conegudes o de les més valorades de Hitchcock. És com un petit conte de fades en blanc i negre. En aquest cas, em va impressionar molt el treball del Ryan Gosling. Jo crec que és potser el millor que ha fet ell com a actor, almenys al meu entendre. I després una cosa que és molt interessant, que és, que crec que en tots els oficis, en aquest cas parla de la política, però crec que en tots els oficis, és a dir, la part oculta de les estratègies. Jo crec que són molt interessants. És una pel·lícula que parla del nostre desig d'estratègia, de jugar escacs amb tota la vida. I en aquest cas ho fa amb un exemple molt nítid, que és el del polític, la carrera política, perquè sempre pensem que l'altre és el que ho fa malament, i és el dolent i el culpable. I és veritat que els polítics sempre són els dolents i els culpables i els de seguir. I mai pensem que nosaltres a vegades juguem també amb estratègies o intentem a nivells més petits o diferents. Jo crec que és molt interessant perquè hi ha com aquest xoc entre el que a vegades volem i el que de veritat podem. L'altre dia que llegia, ara no me'n recordo a on, que deia que la vida no és poder, sinó no és poder aconseguir coses, sinó és negociar-les, no? I aquesta pel·lícula parla d'aquesta negociació permanent. Clar, hi ha un actor que a mi també em torna boig, que és el Philip Seymour, que fa un paperàs perquè és amoral absolutament. Però vull dir, jo n'he conegut tanta de gent així pel món que mai l'havia vist tan ben reflectida en una pel·lícula. A més, no sé si és l'escriptor, el bo William, em sembla que també és el que va fer House of Cards, el guionista, o està basat en una novel·la d'aquest home. Bo Williamson, em sembla que es diu alguna cosa així, és un noi jove, però que també té aquesta visió una mica crua del món polític, però que jo crec que ho porten més enllà i ho porten a un territori del ser humà, no? del poder, l'ambició, amb aquest xoc, amb la natura sensible, aquella noia que, pobra, no sap què fer per sortir-se'n de l'embolic que té. És una pel·lícula, jo la tinc també, evidentment, i en tant la torno a revisar i a veure. Està titulada El manantial, en castellà, però és de Fountainhead, aquesta idea que aquesta idea contínua de creació que pot tenir el ser humà, no? I està representat d'una forma una mica naïf, jo crec, amb aquesta història d'un promotor que vol fer un edifici, l'arquitecte que vol construir un somni i una dona que vol controlar-ho tot. És a dir, hi ha una voluntat de control de tots, com una idea de poder, un de poder creatiu, un de poder econòmic i un de poder emocional. I acaba sent un conte que una mica de fades, hi ha moments que rossen, jo crec, doncs una mica com l'exageració, però que també entronca com en un món del cine expressionista que a mi m'agradava, que és, bueno, equivoca't per excés, no per efecte. I és una pel·lícula que tot és excés en la pel·lícula. Quan ell està treballant a la cantera perquè no vol seguir fent d'arquitecte, perquè és una traïció a les seves idees, i se'n va treballar de picapedrer. Però clar, quin picapedrer, saps què vull dir? Clar, i ella se li trenca la pedra just en el moment i s'enamora d'ell perquè li canvia la... És a dir, és tot com una mica ridícul, però perquè la vida a vegades té això. I trobo que és una pel·lícula tendra perquè no té cap manera d'agafar-se intel·lectualment volent enviar una imatge o una idea molt profunda. M'agrada perquè és com tot un desastre. Em va passar una mica com Set de Mal, que només començant ja no podia deixar de veure-la, que vas veient els arbres, vas veient els arbres, vas veient els arbres, una música extraordinària. No sé, allà per mi la pel·lícula comença allà i acaba allà, no?
els actors David Byrne, Albert Finney, no sé, és que són extraordinaris. Jo crec que és una pel·lícula que té punts en comú amb aquesta idea, com els Idus de Marzo, de les estratègies, aquesta búsqueda obsessiva, com amb l'Internacional. Jo crec que totes les pel·lícules que et vaig recomanar tenen com punts en comú, però amb aquesta de Mort entre les flors és claríssim. Bueno, la búsqueda de què? Jo, perquè ell està enamorat d'ella, ella, no ho sabem, però hi ha com el cap de tota aquesta màfia que no sap què vol. Ningú, és una pel·lícula molt interessant, els germans Coen sempre fan pel·lícules que no saps molt bé, com el gran Lebowski, exactament què busca aquell home, però et quedes enganxat allà, no? Perquè és també el món irlandès, no? que va crear tot un estat d'ànim amb una certa màfia, el que fos en l'època famosa de l'alcohol i tot això. Però jo crec que ells transformen tot això en una metàfora de la vida molt més profunda. Perquè hi ha com una voluntat de parlar de l'interior del ser humà, com si quasi el Miller's Crossing fos com l'interior de cada un dels personatges. Jo crec que disfruto molt en el fet mateix de la búsqueda d'aquesta espècie d'estat d'ànim com de dubte. Jo crec que aquest tipus de cinema a mi m'agrada molt perquè sempre hi ha com una espècie d'interrogant flotant a sobre de tots els personatges i m'encanta, la veritat. Algunes d'aquestes pel·lícules es poden considerar com més, diguéssim, més normals, menys intel·lectuals, podríem dir, però jo crec que són pel·lícules que em fascinen perquè dintre de la seva, diguéssim, superficialitat hi ha una càrrega de profunditat extraordinària.